Bona nit i benvinguts a un nou Cardedeu informatiu. Avui a l'espai de l'entrevista tindrem amb nosaltres el regidor Marc Blanxer, oi Txell? Oi Júlia, però avui no es parlarà de política, ens vindrà a explicar què es cou per celebrar els 20 anys de l'agrupament Escolta Rocafort de Cardedeu. Comencem amb el sumari. L'excandidat a l'alcaldia pel PSC, Benjamí Tous, presenta la seva nova candidatura sota el paraigües d'Avancem, el grup format pels discurs socialistes. A l'acte l'acompanya Joan Ignasi Elena, el líder del moviment escindit del Partit Socialista Català. Les patronals del Vallès Oriental i l'Occidental proposen que s'unifiquin els dos vallesos, asseguren que portaria millor competitivitat econòmica i millores en les infraestructures. L'Ajuntament de Cardedeu discrepa. Desenes de cardedeuencs desfilen pels carrers del poble disfressats per carnestoltes. La participació es manté sobretot amb àmplia presència de les escoles. A Sant Esteve de Palautordera reben tribut en Joan Serra, impulsor de la recuperació del Vall de Gitanes, mort fa dos anys. El cardedeuenc Jordi Vinyals debuta amb un empat a 0 al capdavant del Barça B. L'estrena com a entrenador de la filial del Club Blaugrana porta canvis en el joc de l'equip, però no aconsegueixen materialitzar-lo amb una victòria. Vinyals ha d'aconseguir treure del pou el Barça B. El Consell General d'Infermeria ha elaborat l'informe Doules, que denuncia la invasió de competències professionals de la figura de la doula i alerta que algunes de les pràctiques que recomanen aquestes dones posen en risc la vida de les mares i els seus fills. Una doula és generalment una mare que acompanya una dona durant el seu embaràs, part i postpart. Les doules asseguren que assisteixen a la gestant i li fan costat amb tot el que decideixi en relació a la seva maternitat. La presidenta de l'Associació Espanyola Mares Doules és la cardedeuenca Clara Vergés, que nega totes les acusacions que presenta aquest informe i espera que el perfil de doula sigui ben aviat reconegut oficialment. Mares Doules compta amb 115 sòcies i és l'única associació de doules a Espanya que firma un codi ètic. Sobretot la mala praxis i que altres doules, pel seu mal comportament i no saber els seus límits, passin aquestes coses, perquè tot això s'està basant en el mal comportament d'unes doules, però la majoria ho fem bé. La Generalitat no fa marxa enrere amb el projecte de construir una carretera al camí rural del Montseny, però es compromet a demanar un informe d'impacte ambiental. I això que diverses entitats liderades per la salvaguarda del Montseny es van manifestar dimarts passat a la seu del Departament de Territori, just abans de la reunió on s'havia de decidir aturar o no el projecte. La coordinadora per la salvaguarda del Montseny es va manifestar davant la seu del Departament de Territori i Sostenibilitat a l'hora que reunien els membres de la ponència ambiental per avaluar si autoritzaven el projecte de la carretera. A la concentració hi van participar tant els membres de la coordinadora com un grup de la Facultat de Biologia de la Universitat de Barcelona que treballa per la conservació del medi ambient i l'entitat Ecologistes en Acció. La coordinadora va demanar a la presidenta de la ponència i directora general de Qualitat Ambiental, Assumpta Ferran, que aturessin el projecte. De tota manera, nosaltres el que hem demanat a la presidenta de la ponència ambiental és que es retiri total i absolutament aquest projecte. És a dir, que no se li doni un curs ni amb els estudis que demanen ells ni sense cap mena d'estudis. És a dir, considerem que és un projecte que no té sortida i que, vaja, si s'arribés a fer sota qualsevol condició, el que portaria seria la destrucció d'un espai que fins ara ha estat perfectament conservat dintre del cor del Parc Natural del Montseny. No hi ha cap mena de possibilitat d'entendre'ns, perquè l'Ajuntament ho té molt clar que vol fer aquest projecte, ells sabran per què. Pel que nosaltres hem pogut entrellocar, remenant informació del mateix Ajuntament, del registre de la propietat, etc., és que hi poden haver interessos perquè s'està intentant produir una modificació urbanística d'una masia semidestruïda, perquè heu de tenir en compte que en tot aquest tram que es pretén asfaltar no hi ha cap masia habitada, no hi ha cap habitatge, no hi ha públic, no hi ha personal que hi visqui. Doncs bé, una d'aquestes masies mig enderrocada que hi ha al costat de la carretera que es pretén construir, se li ha canviat la qualificació urbanística i ara passa de ser una masia semiderruïda a una instal·lació hotelera.
evidentment, això evidencia que hi ha uns interessos al darrere que no tenen res que veure amb els que esgrimeix l'Ajuntament a l'hora de demanar la construcció d'aquesta carretera. El departament es va comprometre a atendre les seves al·legacions i a reclamar ara un informe d'impacte ambiental. De fet, aquesta aprovació ve després d'haver sotmès aquest projecte a un petit tràmit de consultes que serveix precisament per determinar si cal o no sotmetre avaluació d'impacte ambiental al projecte i, en aquest cas, a partir de les aportacions rebudes per part de diferents administracions i de les pròpies entitats ecologistes i de salvaguarda del Montseny, doncs hem acordat sotmetre el projecte al tràmit. La coordinadora per la salvaguarda del Montseny fa 11 mesos que batalla per aturar el projecte d'asfaltatge d'aquesta pista forestal que travessa la vall on neix el riu Tordera. El Servei Català de Trànsit i la policia local han treballat junts per millorar la seguretat viària a Cardedeu. Els dos organismes han elaborat un pla per reduir els accidents a la vila i augmentar la seguretat a les carreteres. El projecte contempla millorar la visibilitat en les interseccions, l'accessibilitat en els carrers secundaris del centre urbà i de les zones residencials i pacificar el nucli històric, entre d'altres. Millorar la visibilitat del punt on es troben l'avinguda Àngel Guimerà i l'avinguda Vilamajor o la intersecció del carrer Llinàs i l'avinguda Mare de Déu del Pilar. Aquesta és una de les conclusions del Pla Local de Seguretat Viària que han elaborat el Servei Català de Trànsit i la Policia de Cardedeu. El conveni es va signar el juliol passat amb l'objectiu de reduir la sinistralitat als carrers i carreteres de la vila. Tot i que Cardedeu no sigui un dels pobles amb més accidents de Catalunya, el volum de cotxes que passen per dins de la població és superior al que poden assumir les seves carreteres. Cardedeu té una realitat. La realitat és que quasi el 50% dels cotxes que ens passen per Cardedeu passen i no venen a fer res, ens travessen. I això és una molèstia per la nostra gent. Aleshores, aquests cotxes que no fan res a Cardedeu és un perill. I això és el que ens ha demostrat aquest Pla de Seguretat Viària. Quin és l'objectiu? Doncs baixar el nombre d'accidents i fer que aquest gran trànsit que suporta Cardedeu sigui amb més seguretat, amb menys incidències d'accidents. Les mesures que s'indiquen en el pla no requereixen una gran infraestructura ni tenen un cost elevat i, segons l'alcaldessa, s'executaran amb ingressos propis. Dissabte es va presentar oficialment Avancem per les properes eleccions municipals de Cardedeu. L'acte va comptar amb la presència de Joan Ignasi Elena, cofundador del projecte, i Benjamí Tous, membre d'Avancem i encara avui regidor del PSC al consistori. Avancem neix amb el propòsit d'unificar forces i ideologies d'esquerres. Així ho van anunciar en el seu acte de presentació. Venim, i de fet es pot veure els resultats a les últimes eleccions i a les anteriors, que els vots sumats de totes les forces d'esquerres són majoritaris, però qui realment governa és la dreta. Es presenten en tres eixos que vertebren el seu projecte. El primer d'ells, de caire social, vetllar pel benestar de les persones. El segon es centra en la regeneració política, apostant per canvis de processos democràtics i més participació ciutadana. Cal canviar una mica els processos d'aquesta democràcia, ser molt més participatiu tot, s'ha de portar tot, fer consultes, preguntar, no pot ser que la gent voti cada 4 anys i després ens n'oblidem. Finalment, el tercer objectiu és centrar-se només en Cardedeu i no deixar-se dur per discursos que asseguren que criden l'atenció dels mitjans però no tenen incidència en el dia a dia de les persones. Benjamí Tous, membre d'Avancem, va abandonar la seva militància al Partit Socialista aquest mateix mes de gener. La federació d'aquest partit no va permetre que PSC es pogués presentar conjuntament amb Avancem. Vam anar a parlar amb federació i els vam comentar que estàvem treballant doncs, per unificar forces d'esquerres i en un principi doncs, que no hi hauria problema amb presentar-nos a PSC i Avancem conjuntament. Al cap d'un mes o 2 mesos ens van dir que no, que si volíem havíem d'anar amb el PSC únicament. Doncs clar, quan tens membre de dues organitzacions i de cop et fan triar, doncs hem tindre que decidir. I com que ideològicament ens sentíem molt més identificats amb els principis d'Avancem i, a més, sempre hi ha el fet de la intransigència aquesta maquinària partidista, no?, que et tira una mica enrere, doncs vam sortir del PSC. Moltes gràcies per haver vingut i esperem.
unificar el Vallès Oriental i el Vallès Occidental en un sol Vallès. Aquesta idea és la que han presentat les patronals de les dues comarques als alcaldes del Vallès Oriental. La unió hauria de servir per potenciar la indústria d'aquesta àrea metropolitana i fins i tot a llarg termini planteja la creació d'una sola estructura administrativa. És una informació dels nostres companys de BOTV. La idea ve de l'entitat Fem Vallès, que uneix les patronals de les dues comarques i que fa temps que treballa en la creació de l'anomenada Àrea Vallès. El Vallès és el primer pol industrial, manufacturer i exportador de Catalunya, d'Espanya i del sud d'Europa. Vol dir que tenim unes fortaleses evidents i seria molt important que tinguéssim una única visió sobre aquest territori. Per fer-ho, els empresaris demanen que les dues comarques uneixin esforços. Una dinàmica que d'ençà de la crisi ja es veu en petites agrupacions, com l'eix de la C-17 o la B-30. És per això que els municipis veuen la idea amb bons ulls. N'hi ha un acord en la diagnosi, en dir que és el moment de treballar tots plegats, sector privat, sector públic, la xarxa social, i des d'una visió que superi no només el municipi, sinó també la pròpia comarca, d'una visió de les dues comarques. La proposta fa temps que s'està cuinant a la comarca veïna i fins i tot compta amb el vistiplau del govern català i de l'Ajuntament de Barcelona, que està interessat en una àrea metropolitana més forta. Perquè Barcelona, si s'ha d'explicar en el món, necessita parlar d'una gran regió metropolitana. I en aquesta regió, l'àrea Vallès, jo crec que és una peça importantíssima. I ell això ho veu bé i entén que aquí no hi ha rivalitat territorial. Aquí el que hi ha per sobre de tot és que si ens col·laborem, multipliquem. Empresaris i polítics ho veuen com una bona manera de sumar, per exemple, en la millora de les infraestructures o també per atraure nous centres tecnològics i de formació. Sobre la creació d'una sola comarca, amb un sol Consell Comarcal, els alcaldes són més curosos. Jo crec que més de parlar d'estructures polítiques, hem de parlar realment de les necessitats que tenim i l'impuls que podem donar conjuntament tant el sector privat com la xarxa social, com l'administració i els ajuntaments, per poder tirar-se endavant. I després això ja ens portarà a veure quin tipus d'estructura política o estructura territorial és la que necessària per poder impulsar això. Segons Fem Vallès, els alcaldes del Vallès Occidental estan en sintonia amb la proposta d'aquesta gran àrea, que podria encaixar dins la vegueria de Barcelona. Doncs bé, sapiguem què en pensen els alcaldes del Vallès Oriental sobre aquesta proposta, començant per l'alcaldessa de Cardedeu, Calamanda Vila. Som dos comarques, els dos vallesos, que tenim dinàmiques pròpies, que tenim... A veure, que tenim estructures pròpies i unes realitats prou diferenciades els uns dels altres. Que en algun moment puguem compartir interessos, doncs mira, per exemple, les vies de comunicació, les hem de millorar. I això passa pel tren, passa per infraestructures. Però fusionar les dues comarques, no, no em sona haver-ne llegit res. Trobar l'encaix polític a una realitat tan potent des del punt de vista econòmic, doncs ens sembla que és una necessitat, sobretot partint d'una visió estratègica d'un país que està en evolució, que està en moments de canvi i que es planteja horitzons doncs, molt importants i horitzons de millora de tot tipus. I és una proposta que evidentment és molt, molt potent i l'hem d'estudiar amb molta serenor. Té molts aspectes positius, evidentment, del que ens han explicat, però hi ha matisos que n'hem de parlar. S'estava parlant, per exemple, del quart cinturó com a motor aglutinador industrial de les zones, però, esclar, n'hem de parlar amb el cas de les Franqueses. No? Una cosa és treballar el potencial que tenim des dels dos vallesos, no? Tant des del Vallès Oriental com des del Vallès Occidental, i posar-lo en valor i treballar un projecte comú, i l'altre és que se'ns proposi fusionar políticament o estructuralment les dues comarques en només un Consell Comarcal, perquè penso que aquesta fusió, diguem, més territorial no crec que sigui la solució. En si, una fusió jo no la veig bé, no la veig adequada, perquè cadascú té les seves singularitats i el que no podem crear és poblacions de diferents velocitats. Hi ha poblacions molt petites, poblacions en entorns naturals que hem de preservar, hem de protegir, i que per tant formen part també d'aquest territori singular. Òbviament aquest és un debat que creiem necessari obrir, que és important que entre tots
veiem quina és la millor manera d'organitzar aquest territori tan important, però que ho fem amb calma, amb serenitat. Deixem la política per parlar ara de cultura. Un any més, les disfresses han omplert de colors als carrers de Cardedeu. Escoles, associacions i entitats del poble es van aplegar per participar a la Rua de Carnestoltes d'enguany. Hola, Cardedeu! Benvinguts al Carnestoltes! Barcelona, el Caire, canten sirenes, cançons rebels. Duc els tambors d'un mar en ruïnes, sóc pastor arran de tot un cir, sempre a punt per robar la lluna. Perquè és divertit, ens disfressem i... i ens agrada. Jo sóc músic de carrer. Perquè m'agrada disfressar-me, perquè em diverteixo. Perquè són dies lliures que et pots disfressar i passar-t'ho bé. Deixo l'alegria a l'aire, per quan vulguis parar el temps. Soc fill del mar que desespera, duc a la sang al seu verí, sobre la pell el sol ens crema, si estem junts. Doncs m'agrada perquè és una època de diversió, de vergonya fora, de sortir, passar-t'ho bé. Crema la nit, malgrat camino sense cap casa. Sóc l'aixupluc dels teus petons, vinc a encendre foc a la plaça. Jo sóc... Perquè la nostra escola fa 80 anys i anàvem tots d'espelmes. Sic de carrer. Bueno, a mi m'encanta perquè és un moment en què em sento superparticipativa amb els nens, entre tots, i no sé, a Cardedeu hi ha molta participació sempre i m'encanta perquè, no sé, la gent es disfressa amb molta il·lusió i és un dia que, per molt que normalment fa mal temps, hi ha molta il·lusió i molts somriures per tot arreu. Mira. I el Ball de Gitanes de Sant Esteve de Palautordera és un dels més espectaculars del Vallès, per la quantitat de balladors i balladores que hi ballen, però també perquè és el que fa més anys que es balla. Diumenge passat, com cada any, la plaça Joan Serra va omplir-se de colors i sons per celebrar la 36a edició d'aquesta tradició. La cercavila dona el tret de sortida al Ball de Gitanes de Sant Esteve de Palautordera. Els balladors inunden els carrers de la vila i entre danses demanen un donatiu als vianants per al final de la ballada omplir la panxa amb el que hagin pogut recollir. Alguns balladors fa molts anys que es vesteixen de gitanos quan s'acosta el Carnestoltes, com la Raquel i en Pere, que fa 16 i 14 anys respectivament, que no es perden la cita. És una cosa del poble i veritablement és una festa. I convida, convida molt a ballar, evidentment. D'altres, en canvi, s'estrenen aquest any. És el primer any jo que ballo gitanes i ballo amb una companya, amb una amiga tota la vida. I aquest any anem de floristes, que bueno, anem amb una faixa vermella, els nois, i les noies van amb una faldilla de flors. I bueno, estic molt emocionat, tinc moltes ganes de fer-ho. Els Diablots, uns personatges molt bromistes, han arrencat la festa amb l'espatec de les seves xurriaques. El ball d'homenatge d'enguany l'han protagonitzat els fills i les seves parelles del coreògraf i ballarí Joan Serra, que va morir fa gairebé 2 anys. Serra va ser l'impulsor de la recuperació del Ball de Gitanes a Sant Esteve i durant molts anys va ser-ne el director. Com sempre, no hi ha faltat el toc d'humor de les velles, que tot i prometre que no parlarien de la independència, han fet aparèixer el ministre Margallo. També han fet homenatge a la revista satírica francesa Charlie Hebdo, entonant el cant de la Marsellesa. Els han seguit els gegants i el capità de cavall. Petits, joves i grans han ballat els passos del xotis, de la catxutxa o de la part de tres, acompanyats de l'orquestra. I entre ball i ball, un glob de ratafia per fer passar la set.
El Ball de Gitanes és una festa intergeneracional viva i amb llarga vida al Vallès. Divendres a la nit, el CQC es va convertir en l'escenari de l'espectacle que van oferir l'Orquestra Mitjanit i el DJ PDF. Els músics es van encarregar de posar ritme a la festa del Carnestoltes. Els encarregats d'organitzar-ho van ser els membres de la Colla dels Trabucaires de Cardedeu. Una vegada més, els Trabucaires de Cardedeu han estat al capdavant d'una balada festiva. És el tercer any que Trabucaires de Cardedeu organitza la festa del Carnestoltes, aquí al CQC o al Sarau, i normalment aquests diners es destinaven per organitzar actes de festa major, per organitzar sortides, però desgraciadament aquest any, degut al mal cap, perquè no té un altre nom, d'un edil d'aquest ajuntament, doncs tots aquests diners s'han de destinar a advocats, a taxes judicials, a pagar els procuradors i, desgraciadament, per lo que sembla, doncs a pagar una multa. El Centre Cultural de Cardedeu es va començar a animar quan l'Orquestra Mitjanit va donar el toc d'inici amb el seu repertori de cançons. És la primera vegada que l'agrupació toca a la vila. Pel seu so i pel seu repertori, alguns s'atreveixen a definir-la com un nou concepte de grups de versions. Durant el descans, els Trabucaires van fer pujar l'escenari els que s'havien atrevit a anar disfressats. Es premiava la millor disfressa grupal i a la millor individual. L'aplaudiment del públic i el criteri del jurat van ser claus per decidir els guanyadors de cada una de les categories. El DJ PDF va agafar el relleu a l'orquestra i amb una sessió de música electrònica va ser l'encarregat de posar fi a una festa amb molt de ritme. No és la primera actuació del DJ a Cardedeu. També hem pogut gaudir de la seva música durant les nits de festa major, entre altres festes del poble. Dimecres de cendres va celebrar l'enterrament de la sardina, una tradició popular per acomiadar la festa del Carnestoltes. El plat més típic del dia és el bunyol, per això ens hem apropat a una pastisseria i hem conegut una família de Cardedeu per saber com s'elaboren aquests dolços. Per donar un final a les festes de Carnestoltes, toca celebrar el dimecres de cendra, una festivitat que té com a protagonista un menjar molt conegut, el bunyol. Pastisseries com la Domingo Vila de Cardedeu ja han posat els forns en marxa per poder vendre, com cada any, els seus bunyols, un menjar molt esperat. Aquí tenim el de l'Empordà, que és el clàssic, i el de vent, que també és molt bo. I després el relleno, que ara està molt de moda el relleno, eh? Pot ser de nata, de trufa, de torró, de crema. Aquest ara agrada molt, sobretot al jovent. La feina principal, però, la té el pastisser, que per a poder fer els bunyols ha hagut d'aixecar-se a les 3 del matí a causa de la seva llarga elaboració. El bunyol en si és una miqueta entretingut. És una cosa que fem un a un, vull dir, aquí no hi ha maquinària, això és manual totalment. No hi ha ni divisora per tallar, és tot a mà. Llavors és una miqueta... Aquest bunyol és una miqueta més entretingut. Llavors està el bunyol de vent, que aquest ja és diferent. Aquest és una miqueta més ràpid. L'elaboració és més ràpida, però el fregir és més lent. És compensat una miqueta, saps? La feina que té un no té l'altra, però es compensa. Però la tradició no només es troba a les pastisseries. La família de la Montse ja fa dues generacions que fa bunyols de vent per aquestes dates. Bueno, aquí a casa només fem els bunyols de vent, perquè els de l'altre, els de l'Empordà i així, no ho hem provat mai. Com que les meves iaies ja i la meva mare sempre han fet els de vent, doncs sempre hem fet aquests. El que passa que la meva mare doncs, els ha fet tota la vida, però mira, aquest any m'ha donat el relleu i els he fet jo per primera vegada. I no sé, igual ha sortit com un bunyol, però esperem que hagin sortit bons. Aquests estan normals, acabats de sortir del foc, només amb una mica de sucre per sobre, però nosaltres normalment sempre els omplim de crema.
també es poden omplir de nata, però normalment els omplim de crema perquè tinguin una mica més de consistència. Siguin de Vent o de l'Empordà, segur que estan tots molt bons. Domingo Vila de Cardedeu es va assabentar d'una molt bona notícia. La Generalitat l'ha premiat en reconeixement a la seva llarga trajectòria. La bicentenària pastisseria Domingo Vila de Cardedeu va rebre dimecres al matí una carta de part de la Generalitat de Catalunya que els proclamava guanyadors d'un premi per l'antiguitat de la rebosteria. El més maco és que sempre has passat de pares a fills, ha passat moltes crisis, moltes coses, i s'ha anat aguantant. I vull dir, és un, per ser un poblet petit, doncs esclar, aquestes empreses que continuen tants anys hi ha poques, i la Generalitat ho valora molt, això. El reconeixement ha estat per 200 anys d'història que van tenir l'origen en la producció de borregos. Hem rebut diversos premis, però un va ser fa 4 anys per ser també empresa centenària, que ens la va donar a Montilla, que llavors era el president. Aquest any l'agrupament Escolta Rocafort. Ara sí? Aquest any l'agrupament Escolta Rocafort de Cardedeu farà 20 anys i per això ho hem anunciat al sumari, ho hem avançat. Tenim amb nosaltres en Marc Blancher. Bona nit, Marc. Bona nit, Júlia. En Marc és el cap de l'agrupament. Marc, el 22 de febrer és una data molt important per tots els escoltes de Catalunya i del món. Per què? Doncs el 22 de febrer, que serà aquest diumenge, és la Diada Mundial del Pensament Escolta, on celebrem que arreu del món hi ha des de fa 108 anys aquest moviment d'educació en el lleure. I bé, donem a conèixer, perquè tot i que som un moviment de pràcticament 50 milions de persones al món, som bastant desconeguts. I a Cardedeu com ho fareu? Què fareu per celebrar aquesta diada, diguéssim? Doncs bé, nosaltres a més de celebrar-ho el 22 en si, ho celebrarem el dissabte a la tarda, que és quan nosaltres fem l'activitat normalment, i ho celebrarem fent una sèrie de tallers d'activitats per nens a la plaça de l'Església i voltants, i a més repartirem xocolata desfeta i melindros per tothom que s'acosti gratuïtament. Més enllà d'aquesta diada, ho dèiem abans, aquest any feu 20 anys d'agrupament Escolta de Rocafort. Teniu previstes una sèrie d'activitats per celebrar aquest aniversari? Sí. Resumidament, si es pot. Intentarem resumir. Bé, de fet, la constitució formal de l'entitat és a l'abril, perquè es va fundar per Setmana Santa fa 20 anys, i llavors hem traslladat totes les activitats al tercer trimestre. Primer farem un acte més formal, més intern, del que serà el 20è aniversari, que això serà l'11 d'abril, on hem convidat i estem convidant a tots els antics membres i tota la gent que ha anat passant pel món de l'escoltisme. Després, el dia 25 d'abril, que és un dissabte també, farem una sèrie de jocs i d'activitats per nens, una mena de diada infantil en el Parc dels Pinatons. I per acabar, ja a finals de maig, l'últim cap de setmana de maig, el 30 de maig, farem un concert i una celebració ja més enfocada als voluntaris, a la gent que coneixem nosaltres i a tot aquest jovent de 18, 20, 25 anys, que són els que més o menys formem el món de l'escoltisme, però que evidentment tot això estarà obert. Tant la diada infantil com el concert aquest estarà obert a que vingui qualsevol persona que li pugui interessar. Una altra pregunta que també serà tan complicada com aquesta altra, perquè et demano resumir-ho, però segur que no ho faràs tan bé com ara. Un petit balanç d'aquests 20 anys d'escoltisme, d'agrupament Escolta Cardedeu. Déu-n'hi-do. Sí, resumir una pinzellada del resumir que... 20 anys és complicat, han passat moltes coses. Va començar sent una entitat formada per molt pocs voluntaris que van anar buscant a les famílies, als nens. Va començar a Vila Paquita, després vam aconseguir un local. Ara ja farà uns 17 o 18 anys que ens vam traslladar al local on estem ara, al carrer Girona. I a partir d'aquí hem tingut moltes aventures i desventures, hem anat creixent i actualment som una de les entitats juvenils més grans de Cardedeu. Fantàstic. Doncs bé, jo més concretament volia saber el teu paper dins de l'agrupament. Ara ets cap, però quants anys fa que ets cap i quants anys fa que estàs en aquest agrupament? Bé, jo fa 17 anys que estic a l'agrupament. Vaig començar quan anava a primer d'ESO. Vaig fer 6 anys fins que vaig acabar el batxillerat com a minyó, com a infant.
I després, des d'aleshores, que soc cap com a monitor en l'agrupament, i des del 2009, que he anat a... Tinguem diversos períodes en què he fet de president i de vicepresident, i en altres períodes en què no he ostentat cap càrrec, i ara, des d'aquest setembre, torno a ser cap d'agrupament, que vindria a ser el president de l'entitat. I això ininterrompudament, eh? Des de... Sí, des del 2004. Des del 2004 porto 11 anys... Dels veterans. De camp. Bueno, encara hi ha gent més gran que jo. Fantàstic. Doncs bé, una altra cosa que ens agradaria saber des d'aquí, des de Televisió de Cardedeu, que per què és important que el poble, aquest poble Cardedeu, tingui un agrupament escolta? Bé, la nostra tasca principal és l'educació d'infants i joves en el temps de lleure, i per tant és una cosa que és difícil de suplir. Aquí a Cardedeu som dues entitats, som l'Espai i som nosaltres, que ens dediquem a això, i fora d'aquestes dues entitats no hi ha ningú més que pugui desenvolupar aquesta tasca. I per tant, el fet de que nosaltres cada cap de setmana tinguem 130, 140, 150 nens i que els podem educar a valors a través de jocs, d'activitats, a la natura, de sortides, de tallers, etc. Tot això és molt enriquidor, obert a qualsevol persona. És a dir, nosaltres fem activitats per nosaltres, però també la nostra vocació de servei cap al poble està més que demostrada, i tot això és el que nosaltres volem aportar, educació, però a més des d'una forma diferent i sobretot des del voluntariat. Doncs bé, Marc, moltes gràcies per ser aquí. Bona nit, i com dieu els escoltes, sempre a punt. Moltes gràcies i bona nit. I nosaltres continuem amb més qüestions, perquè si algú que ho sàpiga, que sàpiga tot sobre les papallones, aquest és en Roger Vilà, un investigador de l'Institut de Biologia Evolutiva de Barcelona. El dimarts passat va explicar curiositats sobre aquest insecte al CQK en una nova edició de l'Aula de Cultura. Dimarts passat, prop de mig centenar de persones van assistir a la xerrada Mil curiositats sobre les papallones, a càrrec de l'investigador de Biologia Evolutiva, Roger Vilà. El professor va centrar la conferència a respondre els dubtes que al llarg del temps la gent li ha fet, com per exemple, quant temps viuen les papallones, per què s'hi dedica o quantes n'hi ha al món. En Roger va explicar que la seva vocació per les papallones li ve des de petit, i ens va desvelar que les papallones tenen un paper més important del que ens pensem. A part de que m'agrada molt, són un gran model d'estudi per entendre la natura i la biologia, l'evolució de les espècies, i són molt importants en els ecosistemes, tant polinitzadors de plantes com aliment d'altres animals. L'investigador ens va fer un paral·lelisme dels aconteixements que li han anat passant amb la reacció en cadena que hi hauria si s'extingissin les papallones. Sí, almenys en la meva vida ha sigut tot un efecte mariposa darrere l'altre, però sí, en els ecosistemes també. Si desapareixessin les papallones de cop, doncs moltes plantes desapareixerien perquè no tindrien polinizadors, molts animals que se'ls mengen desapareixerien, ocells, per exemple, insectívors, seria una reacció en cadena. Si us heu quedat amb ganes de més, podeu visitar la web de l'Institut de Biologia Evolutiva de Barcelona, on hi trobareu informació tant d'en Roger Vilà com del seu grup de recerca. Diumenge passat, la companyia Xot i Telles va presentar l'obra infantil Cotó, que va ser sobre un conill entremaliat que està preocupat pel seu aspecte, que és diferent al dels seus amics. Hi ha molts conills i molt diferents. Aquesta és la frase que han remarcat a l'obra de teatre infantil de Titelles, Cotó, el diumenge passat al CQK. El protagonista és en Cotó, un conill petit i agraciat que és força diferent als seus amics. I és que té una orella caiguda per la qual no s'agrada. Amb tan sols dues taules i poc atrezzo, l'obra dirigida per Narci Escargota ha sigut capaç de transmetre un missatge molt validós a través dels seus conills titelles. L'herbolari li ha dit el seu secret. Els altres, com que se n'enriuen quan juguen a picaparet, quan juguen amb ells se n'enriuen, fan mofa, no, diguéssim, decideix marxar. I se'n va al bosc i allà troba un herbolari, un estrafolari, un personatge molt còmic i extravagant, i li dona una solució. En lloc de que faci un canvi físic extern, li diu que faci un canvi més intern. El teatre, recomanat per majors de nens de 3 anys, està basada en un conte del belga Guido van Genetchen, anomenat Kiko, un conill diferent. L'obra es representarà properament a Sant Celoni, Les Franqueses i Montcada i Reixac.
El paisatgista i veí de Cardedeu, Eliseu Guillamón, ha creat un nou espai escultòric de joc amb troncs anomenat Cuca dels Pins. Si voleu conèixer la seva obra, només cal que visiteu el Parc Pompeu Fabra. Aprofitar la fusta, el tacte, el color, l'olor o la textura és el que pretén l'Eliseu Guillamón, autor de La Cuca dels Pins. La Cuca dels Pins es troba al Parc Pompeu Fabra i es tracta d'una escultura feta amb troncs d'arbres morts per donar a aquests arbres una segona vida útil. La idea és que aquesta Cuca dels Pins sigui un lloc per venir a jugar, per enfilar-se, per saltar, per venir a berenar o pel que sigui. És fer servir els troncs, quan l'arbre ja és mort, doncs fer servir els troncs per alguna cosa més que per cremar. Aprofitant que els arbres de l'Avinguda Verge de Montserrat s'havien de tallar, l'Ajuntament va decidir encarregar a l'Eliseu una escultura. L'Eliseu va decidir col·locar la cuca sota els pins, ja que és on sol viure aquest insecte, i així recrear aquella cuca que no es pot tocar. Van estar entre... primer tallar-los del lloc, deixar-los... va anar molt bé deixar-los uns mesos assecar els arbres, perquè els arbres es belluguen quan la fusta està seca, es va assecant, va agafant formes i va agafant gestos, van estar 2 o 3 mesos o 4, assecant-se aquests arbres i després tornar-los a portar cap aquí, decidir la posició dels arbres en funció del terreny i de la forma que volíem fer, i després polir la pell de l'arbre per intentar-li treure el màxim d'escorça, arrodonir les puntes, arrodonir els cantos, treure-li les coses perilloses, tot això perquè fos còmode per seure i còmode per fer-lo servir i perquè pogués complir tota la normativa que ha de complir. Qualsevol cosa que posem en un parc ha de complir una sèrie de normatives, que no totes les coses les compleixen perquè és impossible, però com que això es vol, bueno, de fet s'ha certificat com una àrea de joc infantil, doncs ha de tenir una sèrie de limitacions, de característiques. Les coses no poden punxar, no poden tenir una alçada determinada, no es poden bellugar, una sèrie de condicionants, i aquesta estructura doncs ho compleix. L'Eliseu, com a passatgista, no s'ha estrenat amb la Cuca dels Pins. Fa 13 o 14 anys va fer el drac de la Serreta. Aquest drac està fet amb un cedre que va morir i l'Eliseu va decidir aprofitar per tal de fer una escultura en la qual els nens hi poguessin jugar. El 2011 es va decidir reformar el drac de la Serreta, fent perdre l'essència que li havia volgut donar l'autor com allò com poder descansar, jugar o seure. Els arbres tenen unes formes molt curioses i el drac de la Serreta era clar que havia de ser un drac, no podia ser una papallona. I aquests pins, doncs, simbolitzen això. Altres peces que he fet doncs no tenen un motiu concret. Havíem fet algunes escultures amb arbres de 20 metres que no té un nom concret i els nens s'enfilen igual i juguen igual. No cal que tingui nom aquí, mira, em va venir de gust que fos la Cuca dels Pins. Sobretot per això de les iaies. No les toquis, no les toquis. Doncs aquestes sí que es poden tocar. Però no només el drac o la Cuca dels Pins són obres de l'Eliseu. Cardedeu té molts racons on el passatgista s'hi ha deixat veure i dels quals encara hi guarda un record. És un dels projectes que més me'n recordo de quan havia estat treballant aquí a Cardedeu, era aquest parc del Pompeu Fabra, la zona de jocs que estem ara, que el vam fer amb el Consell d'Infants, amb els nanos del Consell d'Infants, de l'any 99, l'any 1999. I la tirolina, aquest pont, tots aquests pèndols fets també amb troncs i fets així d'una manera diferent, és un dels projectes més xulos que vam fer en aquell moment. I encara duren, i encara funcionen. L'Escola Esbiosfera ha presentat un nou curs d'horticultura. Està pensat per aprendre pràctiques alternatives al conreu tradicional utilitzant només matèria orgànica. L'Escola d'Autosuficients Esbiosfera presenta un curs d'hort natural que va més enllà de l'agricultura ecològica. Es busca una major sintonia amb la natura i reduir la intervenció a la terra amb el mínim esforç. La Gisela ens explica d'on prové el concepte d'horticultura. Està basat en uns principis que va crear un agrònom i pagès japonès que es deia Masanobu Fukuoka i que és conegut per aquests quatre principis, que és el principi del no llaurar o no remoure la terra, el principi de no fer servir productes químics, ni fertilitzants, ni tampoc pesticides ni herbicides. Això seria un altre aspecte, l'aspecte de no vinar, no treure les males herbes, i de no fer servir fertilitzants. Des de l'Escola Esbiosfera ja fa anys que es realitzen cursos d'agricultura ecològica. Aquest any han decidit innovar. El resultat és un curs basat en el concepte de permacultura aplicat a l'hort. En Juan Montilla s'ha desplaçat des de Fraga per participar en aquest curs.
estic interessat a tot aquest tema de l'agricultura ecològica i bueno, el que vaig llegir que ens podia ensenyar aquí va una mica en funció de lo que vull fer al meu hort a casa i per això m'he apuntat aquí. Tinc moltes expectatives perquè vull fer un canvi important en la meva parcel·la enguany i vinc molt content i amb ganes d'aplicar el que m'ensenyen aquí. Una de les activitats que presenta aquest curs és aprendre a fer bancals. Un bancal és una manera de millorar la terra per poder cultivar sense necessitat de remoure-la i sense fer servir adobs. Buscar un bon terreny, observar el material orgànic que tenim al voltant i veure si hi ha alguna planta que hem d'arrencar d'arrel són alguns dels passos a seguir per fer un bancal. Compost orgànic, fulles de plàtan, fulles de llucà, bambú, palla i gallinassa són els materials orgànics que han utilitzat els participants del curs per fer el seu bancal. La recepta, però, varia segons l'època de l'any. Doncs molt bé, se'ls veu supercompetents i que saben de què parlen i que a més tenen l'experiència pràctica de tot el que expliquen i com que el curs es fa aquí a l'hort mateix, doncs es pot veure el que expliquen, doncs es pot veure la pràctica i participar-hi també, fer treball pràctic. Però perquè la terra doni els seus primers fruits hauran d'esperar uns mesos. Mentrestant, podran conrear-hi patates i enciams, ja que tenen unes arrels més superficials. A partir d'ara podrem gaudir, tots els dijous podrem gaudir del tradicional curs de sardanes de l'agrupació sardanista de Cardedeu. El cicle adreçat a grans i petits es va inaugurar a la sala Sarau, on s'hi van aplegar antics i nous alumnes. El passat dijous, com cada any, vam poder assistir a la primera classe del curs de sardanes que organitza l'agrupació sardanista de Cardedeu. La sessió va tenir lloc a la sala Sarau, on els podrem trobar cada dijous, de 9:15 a 10:15 del vespre. Avui és el primer dia que tornem a començar a mitja de l'any. Sí. Normalment pleguem abans de Nadal i doncs, ens donem uns dies de marge tots plegats, però bé, perquè fa molt fred aquests dies també i també costa una mica més de venir. I ara doncs, hi tornem a posar i no pararem, segurament ja no pararem més fins al concurs, fins al tercer diumenge de juny, que és el concurs, que és quan diguéssim pleguem. Aquests cursets els fem, evidentment, per ensenyar a ballar sardanes a la gent gran, a la gent, bueno, d'edat adulta, diguéssim, no? Amb la intenció doncs, de que n'aprenguin, de que, i que gaudeixin amb nosaltres doncs, de la dansa aquesta i d'aquest ball, que coneguin quan més millor les sardanes. Hi ha anys que ens trobem amb molta gent, o èpoques de l'any que ens trobem amb molta gent, perquè nosaltres acostumem a fer el mateix horari o el mateix temps que fan les escoles, o sigui, nosaltres a l'estiu no fem curset, a l'època de Nadal doncs, no fem curset, però la resta de l'any doncs sí. No? Llavors trobem èpoques, per exemple, quan fa molt de fred doncs, no ve tanta gent perquè la gent s'espanta una mica. I quan fa més bon temps doncs, ve més gent a fer els cursets. Perquè aquí ens hem pogut trobar potser doncs, a 15, 20, 25 persones poder el dia que ve més gent. L'activitat resta oberta a tots els públics i de forma totalment gratuïta. Els alumnes compten amb tres professors que fa més de 20 anys que es dediquen a la dansa popular catalana. Així, aquells que s'inicien en aquest ball disposen d'un professor particular que detingudament els ensenyarà les passes per poder s'afegir a la rotllana. Obrim el bloc d'esports dient-vos que aquest dissabte el cardedeuenc Jordi Vinyals s'ha estrenat com a nou tècnic del Barça B, el filial blaugrana. Ho ha fet amb un empat, sense gols. Un pas que almenys no complica la difícil tasca que té el cardedeuenc de fer pujar l'equip a la part alta de la classificació. El ministadi va ser l'escenari del seu debut amb el club blaugrana. Era el 1986 i allà hi feia els primers tocs amb la pilota. Aquest dissabte el cardedeuenc Jordi Vinyals hi ha tornat com a flamant entrenador del Barça B. Ho ha fet amb un empat a 0 contra l'Alavés. El filial ha mostrat un ritme de circulació de pilota més alt, però poca capacitat ofensiva i així valorava el joc el cardedeuenc en roda de premsa posterior al partit. Bé, jo crec que l'actitud, algo importantíssim, que és porteria 0, i que pràcticament no ens han fet ocasions de gol, potser una a la segona part, aquesta una pèrdua de Sampe al mig del camp. L'estratègia és un equip que crec que es basa molt del seu
de les seves ganes de guanyar partits amb l'estratègia, jo crec que hem estat bastant bé, hem d'anar millorant tots aquests aspectes, i sobretot l'actitud de l'equip en aquest sentit, de tothom implicat i tothom intentant, doncs això, ajudar perquè la porteria estigui a zero. Vinyals va optar per canviar l'11 inicial del Barça B amb canvis de posició en alguns jugadors. Va ser el seu segell en el difícil repte que tindrà de millorar la situació de l'equip, situat a la 17a posició a la Lliga de la Segona Divisió A. Sí, al final és un partido muy igualado, ellos es un equipo difícil de atacar, sobre todo con el poco tiempo que hemos tenido, ¿no? Hemos estado centrados un poquito toda esta semana en poder tener esa garantía, entre comillas, defensiva. Y nos ha faltado un poquito más de frescura, un poquito más de ideas, un poquito más de coordinar ese ataque. Aún así hemos tenido, creo que tres muy, muy claras, dos la primera y una la segunda. Bien, al final se trata de sumar, de ver que las cosas que vas trabajando vayan saliendo y que el equipo vaya cogiendo esa confianza de cara a mantener la podria fer o a que no ens hagin ocasions de gol. A la propera jornada, dos cardeuencs es trobaran al terreny de joc en un partit de segona divisió. El Barça B de Vinyals visitarà el camp del Llagostera, on hi juga el migcampista de Cardedeu, Jordi López. Canviem d'esport. Aquest diumenge es va presentar formalment el nou club de voleibol de Cardedeu, el club on només hi han jugadores. La presentació es va fer al pavelló municipal. Els 5 equips que formen el club van poder fer partits amistosos i un de Lliga per celebrar la consolidació d'una idea que va sorgir al setembre del 2014. L'alcaldessa i el president del club de volei van iniciar el que va ser un matí de presentacions i joc. Bueno, ara fa 7 anys que vaig començar a fer vòlei a l'Institut del Suí i després de tants anys el meu objectiu era fundar un club de vòlei i bueno, estàvem unes 30-40 noies i realment hem superat les expectatives amb escreix i el que volem és seguir creixent però sobretot de manera sostenible a nivell esportiu i a nivell econòmic perquè pensem que és la millor manera i oferir a les noies una qualitat tant a l'estaf com a una qualitat en el tracte personal. Volem que siguin elles que estiguin contentes i el nostre objectiu principal és que siguin felices mentre practiquen esport. Els 5 grups de noies que de moment hi ha entrenaran al pavelló municipal, al gimnàs de l'escola Ginebró i Suí. Promouran aquest esport al torneig per equips del Vallès Oriental, que es faran breus, i al torneig de promoció de voleibol Cardedeu. El que volem és això, no? Que ens segueixin donant l'ajuda que ens està donant l'Ajuntament, que està sent molt bona, i que ens segueixin proporcionant tot l'espai que puguin, i sempre intentant buscar un espai perquè entrenem. I et dic, el nostre objectiu sempre és anar a màxims i anar a per totes i intentar que el voleibol pues, acabi sent l'esport referència femení aquí a Cardedeu. L'objectiu de l'acte era rebre les noies per part del poble i que s'ho passessin bé a l'esport que Joaquim Granados assegura ser molt vistós, agradable, dinàmic i apte per a tots els públics. Es diuen Burrusukis Team i han acceptat tot un repte pel desembre del 2015. En Marc i en Didac tenen 22 i 26 anys i s'han engrescat a fer el Marroc Challenge. L'aventura consisteix en fer una ruta en Suzuki durant gairebé una setmana pel desert del Sàhara. Dijous vinent faran la presentació oficial del seu projecte a la sala de les columnes de l'Ajuntament de Cardedeu. Fa 2 mesos, en Marc i en Didac van decidir apuntar-se al Marroc Challenge, un rally que els farà travessar el desert del Sahara durant 6 dies de cursa. Ho faran en aquest cotxe, un Suzuki, el vehicle que han fet servir sempre a les seves rutes de muntanya. El 3 de desembre marxaran de Cardedeu per començar la seva aventura sobre rodes. La sortida oficial serà l'endemà, a la Nucía, a Alacant. Un cop de la Nucía passem les verificacions tècniques, agafem carretera fins a Almeria, on passem les segones verificacions tècniques, també passem verificacions burocràtiques de temes passaports i tot, i d'allà ja embarquem amb el barco cap a Melilla. I un cop a Melilla passem al Marroc i d'allà ja comença la primera etapa de 500 quilòmetres, que és l'etapa més que hi haurà pista forestal i asfalt només, per arribar al desert i allà començar segona, tercera, quarta i quinta etapa, tota pel desert. Per encarar les 5 etapes del seu repte tindran 2 dies de formació específica, tant per fer les verificacions tècniques com per rebre consells sobre la ruta i la nova cultura que visiten.
Aquestes setmanes en Marc i en Didac estan lligant tractes amb els sponsors del projecte i també fent els preparatius del Suzuki als tallers Buiza de Cardedeu. Principalment el que li farem és un repàs de tot l'estat del motor per deixar-lo completament fiable per poder baixar al desert. Hem de comptar que és un cotxe de 26 anys amb 215.000 km ja a sobre. I després hi haurà un parell de preparacions més enfocades a la conducció allà, com podria ser les elevacions de les tomes d'aire, aixecar el cotxe, fer-lo una mica més ample perquè sigui més estable i ficar els pneumàtics adequats per poder circular per sorra. És la primera vegada que els dos conductors s'animen a fer una prova d'aquestes característiques. Fins ara feien sortides entre els boscos i algun circuit pels 4x4. A veure, nervis, sí, sempre n'hi ha fent una prova d'aquest tipus. És algo que trobo bastant normal. Vulguis que no, te'n vas molts quilòmetres lluny de casa i estàs en un ambient que és, com dir-ho, complicat, el desert. Nits molt fredes, dies molt calorosos. Vés a saber què ens trobarem pel camí. Però ens ho agafem amb ganes, amb filosofia, i tenim això, moltes ganes d'anar-hi i provar i arribar a casa, òbviament. Arribem a la recta final d'aquest informatiu abans de marxar, però fem un repàs, com sempre, a les notícies més destacades d'avui dijous 19 de febrer. L'excandidat a l'alcaldia pel PSC, Benjamí Tous, presenta la seva nova candidatura sota el paraigües d'Avancem, el grup format pels discurs socialistes. A l'acte l'acompanya Joan Ignasi Elena, líder del moviment escindit del Partit Socialista Català. Les patronals del Vallès Oriental i l'Occidental proposen que s'unifiquin els dos Vallesos, asseguren que portaria millor competitivitat econòmica i millores en les infraestructures. L'Ajuntament de Cardedeu discrepa. Desenes de cardedeuencs desfilen pels carrers del poble disfressats per Carnestoltes. La participació es manté sobretot amb àmplia presència de les escoles. A Sant Esteve de Palautordera reben tribut en Joan Serra, impulsor de la recuperació del Vall de Gitanes, mort fa 2 anys. El cardedeuenc Jordi Vinyals debuta amb un empat 0 al capdavant del Barça B. L'estrena com a entrenador de la filial del Club Blaugrana porta canvis en el joc de l'equip, però no aconsegueixen materialitzar-lo amb una victòria. Vinyals ha d'aconseguir treure del pou el Barça B. Ara sí, nosaltres posem el punt final d'aquest informatiu. Us deixem a continuació amb un nou capítol del Batalletes, aquest cop sobre el Carnestoltes. Bona nit. Bona nit.